projecte és un projecte que es centra en una època molt concreta, és a dir, està centrat en l'entorn del 1700, a l'època que el príncep romà Dimitri Cantemir va estar a Istanbul com a ostatge del sultà, com a garantia que el seu pare, que era el rei de Moldàvia en aquell moment, faria correctament els acords que havien signat entre els otomans, que eren els que havien conquistat el país. El que és interessant és que aquest personatge era un gran, una persona d'una gran cultura, va poder estudiar amb els més grans filòsofs del temps, literaris, històrics, investigadors. Va desenvolupar una activitat també musical extraordinària, perquè era una persona d'un gran talent musical, tocava el tambur, que és una mena de gran llaüt amb un gran mànec, i que és un instrument que es tocava com una guitarra, és a dir, polsat, o també amb un arc. Dimitri Cantemir va, a part de múltiples treballs, entre ells una història de l'Empire Otomà extraordinària i diferents treballs també filosòfics, va publicar un llibre de la ciència de la música en què va inventar una tablatura, una escritura, en què se notaven totes les formes escrites de les peces més importants de l'època, i va recollir quasi bé unes 355 peces antigues, contemporànies, algunes composicions d'ell, i amb una anotació que es pot entendre molt bé perquè està lligada a la posició del mànec del tambur, que té divisions a trastes. Llavors, cada divisió de cada traste, el traste és un fil que fa que el so s'aguanti quan es fa sonar la corda. I en aquest cas, el que és interessant és veure que, per exemple, els turcs tenen moltes més notes del que tenim nosaltres. En aquest concert també, doncs, el que presentem no solament la música otomana, sinó també la música que feien els jueus sefardites que van estar acollits des del bon començament de l'expulsió a les corts otomanes, i també dels músics armenis que eren molt apreciats a la cort per la seva qualitat i per la seva sensibilitat. També tal mateix perquè els mateixos turcs eren més inclinats a tocar les músiques militars i les músiques més d'acció, i en canvi els músics armenis i sefarats eren més propensos a les músiques més melancòliques, a les músiques més, diguéssim, d'art, podríem dir. Una cosa molt important, que és no solament el fet de que fem tocar a músics turcs, música otomana, sinó que músics europeus inviten els músics turcs a repensar com interpretar una música. És a dir, que jo crec que en aquest moment hi ha una dinàmica fantàstica de diàleg intercultural, a més també entre armenis i turcs, cosa que no va ser gens fàcil, com podeu imaginar, per tota l'històric que hi ha i per tota la situació que hi ha de no reconeixement del genocidi de 1915.